la tarda, hi ha un indicador que no falla, que és quan la llum enlluerna és que toca començar. Molt bé, però toca començar. Molt benvinguts, estic content de veure'l a tots vostès, els coneguts i fins i tot els que no conec tant, però que ja tot arribarà amb el cicle d'aquests que entren en aquesta casa. Avui ens toca el penúltim debat del cicle sobre longevitat, de gaudir o patir la longevitat que vàrem inventar ja fa un mes a la Fundació Ernest Lluch. Ha estat un goig el desenvolupament del cicle al llarg d'aquest temps. Ho rematarem d'aquí un parell de setmanes amb la darrera conferència, que també promet ser força interessant. Però jo sé, aniré molt ràpid, però no em puc estar de dir que estic molt seduït per al tema d'avui. Em sedueix moltíssim des de dos punts de vista. Ja ho rumies una mica, diu, per què tinc tant interès en escoltar... Bé, hi ha una raó, però que aquesta és objectiva. És que he sentit parlar també de la ponent i d'altres persones diferents, com que tinc una curiositat notable per escoltar-la, sincerament. Em ve molt de gust escoltar-la. Més de cara a bona persona, o sigui, és el colmo, dir una cosa. Perdoni la broma, però em fa molta il·lusió escoltar-la. I des del punt de vista de contingut, el tema em sedueix vitalment i intel·lectualment. Vitalment per què? Però vitalment com a ciutadà, jo que soc un convençut de la sanitat pública universal, ja crec molt, moltíssim en la sanitat pública, i els hi confesso des que en soc client encara més, fins als 70 jo no anava mai al metge, malgrat que la dona insistia, però no li feia cas perquè no tenia temps. Llavors no vaig conèixer la sanitat, ni la pública ni la privada. Toco fusta, però sortosament m'ho vaig estalviar, perquè als 70 he compensat amb escreix tot el que havia fet abans, fins al punt que ara sou client de totes dues, la privada i la pública. També li he començat, quan utilitzo la privada, m'alegro, penso, mira, avui estalvio una mica de feina a la pública, que prou feina tenen. I quan utilitzo la pública em sento molt content perquè veig que funciona molt bé. Ja he de dir, objectivament, que amb el temps que porto simultanejant les dues sanitats, però d'alguna manera, el meu balanç de punt de vista d'eficiència i puntualitat és... alguna cosa millor en la pública que en la privada. Malgrat tots els tòpics, malgrat totes aquestes frivolitats que es diuen, llavors, si ja ho era des del punt de vista conceptual o ideològic, ara soc també des del punt de vista. Soc un fervent partidari de sanitat pública i m'importa molt sanitat pública universal i sostenible. Per això el cost de la cura, des del punt de vista, diguem-ne, vital o ideològic, com a ciutadà, m'importa moltíssim, perquè sou conscient i no cal ser especialment dotat per donar-se en compte que això, amb l'increment de longevitat que sortosament es va produint en els nostres països, això anirà creixent i que caldrà assumir-ho de manera que continuï sent universal. I després, del punt de vista intel·lectual, em sedueix molt o m'intriga molt saber si el que estem fent a Europa, ja que avui és una mica anàlisi comparada, el que estem fent és simplement projectar cap al futur el que hem vingut fent els darrers temps, o si som capaços de tenir prou imaginació, prou flexibilitat, com pensar també de manera, diguem-ne, lateral, no només de manera lineal, de manera mecànica, sinó també d'imaginar solucions diferents per tractar els reptes. Perquè quan algú fa càlculs, fins ara la despesa en sanitat i en les cures i en l'atenció a malalties sostingudes és d'aquest nivell i creix d'aquesta manera, ho projecten a 50 anys, llavors és desastrós, és insostenible, insuportable, llavors no pot ser, la humanitat ha de ser més intel·ligent que tot això i segur que hi ha alternatives més imaginatives i més viables i més atractives que les que són una simple projecció de la història recent. I això és l'altre element que m'atrau del tema d'avui, que confio trobar respostes. Ja a diferència de vostè, soc un optimista no informat. Tinc la sort de ser optimista, però com que no ho sé massa, això em permet imaginar-me les coses tan bones com vulgui. Vostè, que és optimista, sembla ser informada, pot ser una llum molt interessant i molt atractiva per parlar i escoltar un tema com el d'avui. Llavors, jo no parlaré més de la ponent perquè és el Ferrer que li toca presentar-la tal com tinc la distribució de rols. Només em resta agrair un cop més la presència de la ponent,
i li agraeixo de bo que hagi tornat a fer l'intent de ser avui a Barcelona, de la Fundació Lluc, i que són els nostres socis estables i més i continuant sent en el futur, per altres temes, ja ho veurem, també a la FADIC, perquè ens ha acompanyat de bon començament en totes aquestes sessions, i a tots vostès per la seva presència. Moltes gràcies. Bona tarda. Bona tarda a tots i a totes els que sou aquí. Lo d'avui, la meva presència aquí avui és curiosa i us ho explico, perquè el dia 21 serà l'últim dels col·loquis d'aquest cicle. Jo, per tant, el dia 21 pensava que vindria aquí, tots els que he pogut venir, per diguem-ne participar amb el final. Resulta que no. I a més us ho explico perquè crec que és una cosa que és bona, que ho sapigueu, perquè en podem treure profit. El dia 21 jo he de ser a Madrid. I he de ser a Madrid perquè la Teresa Rivera, la ministra Rivera, que ara serà la vicepresidenta de la comissió, m'ha convidat a dinar. A l'últim d'uns dinars que fem, que perquè exministres de temes que a ella li interessava conèixer, de tant en tant ens reunia i ens preguntava el nostre d'allò. Per tant, és clar, evidentment, si dino a Madrid, no seré aquí a les 6 per fer aquesta... Suposo que hi haurà algú altre de la Fundació, un dels vicepresidents de la Fundació, que podrà fer-ho, però jo crec que és bo per mi aquesta presència de la Teresa a Brussel·les. Jo ho vaig conèixer bastant, coses aquí i tal, i n'hem d'estar contents i hem d'aconseguir treure'n profit, no? De cara a això, jo del cicle i de la xerrada d'avui vull fer dos comentaris ràpids. Un és que la composició de la societat europea d'aquí 30 anys cada vegada està més clar que és diferent de l'actual. I això és conseqüència de dues coses: de la longevitat, de la disminució de la natalitat i dels aspectes de la immigració. Per tant, hem d'alguna manera d'agafar aquesta realitat, veure com l'analitzem de cara al futur, perquè és que si no, no tindrem els recursos necessaris per fer el que hem de fer. I hi haurà problemes, i hi haurà guanyadors i perdedors, i això és el pitjor que pot passar. I ja està començant a passar en alguns aspectes, i moltes de les coses d'aquestes que ens molesten, espero que quasi tots o a tots ens molesten tant, del que en podríem dir la ultradreta, és conseqüència de que molta gent està patint per això i veu que no estem prenent prou consciència amb prou urgència d'aquests canvis que s'han de fer, no? Per tant, segur que ens seguirem parlant d'això, Avui ens en parlarà. En Ferriol farà la presentació, no la faig pas jo. Jo sí que faig, com que no hi podré ser el dia 21, faig l'agraïment que he de fer
a la Fundació de la Caixa, al Club de Roma, a tots els que han participat en això, i explico que per part nostra estem molt contents i això vol dir que segurament intentarem anar-ho fent any rere any. Res més, quan estigui dinant el dia 21 pensaré una mica amb tots vosaltres. Gràcies. Molt bé, doncs som-hi, som-hi, Adelina. Bé, avui ens acompanya l'Adelina Comas Herrera. L'Adelina, ja una mica glossada, però perquè aquells que no la conegueu, en aquests moments l'Adelina és directora del Global Observatory of Long-Term Care, el Care Policy and Evaluation Center de la London School of Economics, a Londres. És una plataforma per donar suport a l'aprenentatge transnacional sobre com millorar i enfortir els sistemes d'atenció a llarga durada. L'Adelina va ser codirectora d'un projecte important que es deia Strengthening Responses to Dementia in Developing Countries, que és un projecte de recerca multinacional que implicava Brasil, Índia, Indonèsia, s'ha passejat amunt i avall a Sud-àfrica, però que tenia com a objectiu crear capacitat per generar investigació i donar suport al desenvolupament de respostes polítiques a la demència. I això ha tingut encara un spin-off, diguem-ne, una continuació molt centrada a Anglaterra, que és el mateix projecte Stripe, per entendre les desigualtats en l'atenció a la demència a nivell individual, local i nacional. L'Adelina més ha format part d'un equip que ofereix suport tècnic a la Comissió Irlandesa per l'atenció a la gent gran i ha estat membre del grup de desenvolupament de directius de l'Organització Mundial de la Salut per donar directrius a l'entorn de la reducció del risc per al declivi cognitiu i la demència, i ha estat consultora també al Banc Interamericà de Desenvolupament, al Departament d'Envelliment i Vida de l'Organització Mundial de la Salut, i va ser coautora del World Alzheimer Report entre 2016 i 2019. Com heu vist, per tots els llocs on ha acabat estant, l'Adelina, els principals interessos de recerca de l'Adelina, i és el perquè li hem demanat que sigui avui aquí, són els aspectes econòmics de l'atenció, el tractament i el suport de les persones amb demència i el finançament a l'atenció a llarg termini, tant al Regne Unit com a altres països. Té una àmplia experiència en el desenvolupament de models de simulació dels recursos futurs que seran necessaris per atendre les necessitats a llarg termini. És economista i, per tant, amb tota aquesta informació que els he donat, poden entendre que ens fa molta il·lusió que ens acompanyi avui aquí. Li hem demanat que ens parli del cost de totes aquestes coses que hem anat parlant, del cost de la cura. El que tenim ganes és d'escoltar-la, per tant li donaré la paraula i després segur que podrem obrir un torn de preguntes o debat perquè pugueu preguntar-li i aprofitar que és prou generosa encara per agafar l'avió i anar amunt i avall i acompanyar-nos avui aquí, com fa cada vegada que li demanem, i que per tant ja d'entrada moltes gràcies a l'Adelina i quan vulguis endavant. Gràcies. Primer de tot, moltes gràcies per venir avui, després d'haver-vos convocat al principi, penso que era a finals de juny, que vaig tenir la Covid i no era bona idea escampar-la. Gràcies per haver tornat a venir avui. Parlaré del cost de les cures, però de fet passaré més estona parlant de com ho podem finançar, com hi podem donar respostes. Llavors, sí que és veritat que a mi m'agrada ser optimista, però també hem de ser realistes i és una tasca que és important i que l'hem d'entendre bé per fer-la bé. Vull començar perquè tinguem clar que tots parlem del mateix. Quan parlo de cures, jo faig servir la definició de l'OMS, que és una definició una mica diferent del que se'n diu, per exemple, la dependència. És una definició molt més interessant, jo crec, perquè es refereix al que podem fer les altres persones perquè les persones que o tenen o que potser estan en risc de perdre el que se'n diu capacitat intrínseca, que pot ser aspectes més intel·lectuals, aspectes cognitius, aspectes de físics, per fer que aquesta gent puguin tenir un bon nivell de funcionament en la seva vida diària, que puguin viure bé.
i que sigui un nivell de funcionament que estigui d'acord amb els seus drets bàsics, les seves llibertats i dignitat humana. I per mi és molt important, perquè això no és el mateix que parlar de dependència, això és parlar de viure bé, siguin quines siguin les nostres circumstàncies, i també m'agrada molt que parla del risc, perquè tots en el fons estem en un procés d'envelliment des del moment que naixem, i ens van passant coses a la vida i tot ens va posicionant per envellir d'una manera o altra. El que m'agradaria reflexionar, i perdoneu si hi ha alguna falta d'ortografia, penso que he intentat posar un corrector de textos català, però el meu ordinador és anglès i no li agrada gens. Però és important reflexionar que ja el 2011 l'OSDE, quan mirava els diferents sistemes de cures dels països desenvolupats, ens deia que a la major part de països estem trobant polítiques reactives que estan donant respostes a problemes immediats, i moltes vegades no s'han construït d'una forma transparent i ben feta, amb un bon procés de pensar com dissenyem un bon sistema. Simplement el que es van fent són pedaços. I el que alerta l'OCDE és que el futur serà més demanda, més despesa, més treballadors, i que respondre-hi requereix una visió estratègica, i que posar pedaços ja no és acceptable. Això és la meva traducció, però és tan literal com he pogut, i crec que és important que això ja ho deien bastants abans de que la pandèmia ens ensenyés que no ho estàvem fent gaire bé. Durant la pandèmia, no us mostro dades, però sabem que la pandèmia va afectar de forma desproporcionadament forta a la gent que necessita cures, que rep ajuda d'altres, sobretot els que vivien en residències. I a més sabem que els països no hi van donar tan bona resposta com van donar, per exemple, als hospitals, perquè no s'hi van destinar els recursos. Sabem moltes coses que van passar, i s'està investigant bé el que ha passat, i s'estan fent molt bona feina per intentar entendre com podem aprendre tot això. Per mi és important reflexionar que això en part es devia als reptes estructurals, a no haver donat resposta al que ens deia l'OCDE, a no haver fet unes bones reformes i construir bons sistemes. També és perquè aquest tema, aquesta àrea, les cures, té poca visibilitat política. Llavors, a l'hora de fer els primers intents de donar resposta a la Covid, es va quedar molt endarrere. Tothom es va centrar en els hospitals, oblidant que les residències, la gent entra i surt cada dia, els treballadors, i per tant eren llocs on era molt perillós i on teníem gent amb un nivell de fragilitat molt important. Vam trigar molt a donar-los recursos, tot plegat. A més, quan dissenyaven la resposta, el que veiem és que la gent que l'estava dissenyant no coneixia el sector de les cures. Solien ser gent que eren especialistes en com es transmetia un virus i no tenien cap mena de coneixement fora del que seria l'entorn hospitalari. També teníem sistemes fragmentats, no quedava clar, i aquí estem en un país on és especialment el cas, hi ha molts diferents de nivells, de governs i departaments que són responsables d'alguna manera o altra per les cures, i el que això va fer és que ningú fos el responsable clar del que estava passant en alguns països o en algunes àrees amb més problemàtiques que altres. Vam veure també que hi havia problemes greus de coordinació sociosanitària, fins al punt que es va discriminar en l'accés a serveis de salut sense tenir en compte si aquestes persones, perquè vivien, per exemple, en una residència o perquè tenien una diagnosi de demència, sense mirar si aquestes persones s'haurien pogut beneficiar d'anar, per exemple, a l'hospital. Vam veure també que molts països no sabien com comptar quanta gent estaven morint en residències. No tenien sistemes d'informacions bons ni de quanta gent hi vivia, quin era el seu estat de salut i com es podia contactar amb les diferents... A Anglaterra, per exemple, ens deien des del Ministeri de Salut que no tenien una llista de residències amb els contactes. I llavors no els hi podien enviar la informació de com... De les mesures que s'havien de prendre perquè no els trobaven. I coses així anaven sortint, anaves pensant, però com pot ser que no haguem desenvolupat en tants anys un sistema d'informació que ens permeti tenir també vies de comunicació? Vam veure també violacions molt clares dels drets humans de les persones en situació de dependència dels cuidadors, i per mi un exemple molt important i que per mi és molt, molt interessant de pensar és que vam ser molt ràpids a l'hora de restringir les visites a residències, però molt lents a l'hora de tornar a obrir les portes a les famílies que abans potser anaven cada dia i que a més ajudaven amb les tasques dintre les residències, i se'ls va mantenir a fora
i no es va permetre la vida familiar. Molta gent no va poder dir adéu als seus familiars quan hagués sigut factible ajudant-los una mica a entendre com posar-se l'EPI i com prendre les mesures. Va ser molt important també, vam veure molt clar que durant molt de temps hem estat pagant sous molt baixos en aquest sector. Llavors tenim un personal amb poca formació, amb molta experiència moltes vegades, però a vegades molt poca formació, per exemple, a l'hora de les coses més clíniques que van haver de fer durant la pandèmia, i també molts problemes d'escassedat de personal. Quan ja tens un sistema on ja tens massa poca gent i llavors comencen a haver estat contacte de persona amb Covid i no poden venir a la feina, estàs trobant en unes situacions en què les residències no podien funcionar, no tenien prou gent com per funcionar de forma segura, i tampoc, moltes vegades, tampoc teníem uns equips que poguessin anar a ajudar-los a resoldre aquestes situacions. I jo crec que també s'ha vist la falta d'inversió en infraestructura, veient que la infraestructura de serveis comunitaris no està ben desenvolupada i tenim moltes residències molt antiquades, i ja ho dic, és aquí, però també a altres països. Això és un comentari bastant general i internacional. Jo crec que de tot n'ha de sortir alguna cosa positiva, ja han dit que era optimista i és veritat. Crec que ara tenim molta més consciència pública i política d'aquest sector. Jo crec que també estem veient més mobilització social, hi ha bastants col·lectius ja de familiars, de persones amb discapacitats, de persones, per exemple, de cuidadores de nens amb discapacitats, que s'estan mobilitzant d'una manera que potser no havíem vist tan clara abans de la pandèmia, dient que realment aquí s'han d'arreglar les coses. Estem mirant, veient moltes millores en els sistemes d'informació. Durant la pandèmia es va fer una gran inversió en això en molts països. Hi ha moltes més dades ara per saber què està passant, i això espero que també ens permeti saber com estem fent les coses en situacions normals, no només en situacions de crisi. Veiem també que durant la pandèmia es va fer molta investigació de què estava funcionant i què no, i el que vam veure és que quan hi havia sistemes de coordinació sociosanitària ben establerts, la resposta va ser molt millor. I això ens està dient que és molt important que invertim en millors sistemes de coordinació sociosanitària. A Catalunya s'està avançant molt en aquest camp i em sembla que això és molt esperançador. Vam veure també que les residències que són com llars, que són bàsicament més com pisos on tens serveis, el model danès o el model greenhouse dels Estats Units, semblava que podien contenir millor el virus o podien implementar millor les respostes, perquè tenien una infraestructura física que permetia fer les coses molt millor que quan tens edificis d'aquests antiquats on no tens espais per fer les separacions que feia falta perquè la gent pogués continuar vivint amb una mínima qualitat de vida, tot i poder tenir les mesures. Hem vist també molt d'ús de tecnologia, molt més ús, per exemple, de visites en vídeo o de trucades amb metges. Hem vist que s'ha millorat molt en la comunicació i l'ús de tecnologia en tot el sector. Hem vist molt d'esforç de recerca, i crec que això ens ha ajudat a millorar en aspectes més enllà de la Covid. Us posaré un exemple que m'agrada molt. A Holanda van descobrir que en una residència estaven mirant la qualitat de vida de persones amb demència i com estava canviant durant la pandèmia. I vam veure que tenien dos grups de persones. Hi havia un grup que ho passava pitjor quan hi havia les restriccions de moviment, però hi havia un grup que estaven millor i que això es reflectia en que estaven més tranquils, tenien menys angoixa, menys manifestacions conductuals de quan estaven a disgust. I mirant i intentant entendre, parlant amb ells i parlant amb el personal de per què aquest grup està millor quan posem restriccions, resulta que a les residències moltes vegades s'organitzen activitats pensant que tothom ho vols, no? Allò del café para todos, i que tothom vol fer música a tal hora del dia i que tothom vol fer... I resulta que hi havia gent per qui el nivell de soroll i d'activitat a la residència era excessiu. Ells volien més tranquil·litat de la que estaven vivint, tal com estava organitzada la residència, i en aquestes residències han intentat ara tenir diferents unitats de convivència que s'adequen més, això és a Holanda, que tenen aquestes coses molt presents, al que volen la gent que hi viu i a la manera i a la necessitat d'estimulació o de tranquil·litat que tenen diferents persones. I jo crec que això són coses que vam aprendre, que jo crec que en podem trobar una cosa positiva. I també, i d'això n'és mostra l'Observatori Global de Cures,
es va disparar la cooperació internacional i interdisciplinar per aprendre de les experiències de la Covid i també per pensar com podem millorar i col·laborar, millorar els sistemes de cures. Llavors, mirant endavant, el que hem vist és que amb la Covid tots aquests problemes estructurals que ja ens avisava la OECD ens van dificultar les coses. Les conseqüències van ser molt tràgiques, espero que aquests errors no els repetim, però això també ens està dient que hem d'estar més preparats pel futur i, a més, per fer les coses millor en el dia a dia. El que volem és això, sistemes de cures robustos, ben governats i liderats, finançats de forma adequada, sostenible, i que ens permetin pensar en un envelliment saludable, que ens permetin que no ens faci por envellir i, sobretot, respectar els drets humans de tots els implicats. I això és perquè vaig descobrir els símbols en PowerPoint. Hi ha tots els símbols que pots fer servir, pots anar jugant, i a mi m'agrada molt pensar gràficament. I em sembla que, mirant diferents països, pensant en Europa, veig com que els països sembla que a vegades queden atrapats en un cicle viciós quan parlen de cures. I aquí el que estic pensant és que tens la sensació que aquest és un sector, un sistema que no va bé, que és difícil, que és complicat, i els polítics que poden triar potser no els hi fa, prefereixen estar tenir una altra cartera, tenir la de salut, la de sanitat o alguna altra que potser els hi sembli més prestigiosa. Llavors estem tenint poc lideratge, poc interès, i potser l'única gent a qui li interessa aquí són les minories de gent que estan realment afectades per les cures. I jo crec que això, aquesta combinació, fa que no sé un tema que estigui mobilitzant la població a l'hora de votar o a l'hora de demandar, jo crec que fa que això ens sigui més difícil, això és un cofre de diners, per cert, ens és més difícil quan tenen les discussions pressupostàries aconseguir millors partides de finançament per les cures. I això el que fa és que acabem posem els pedaços i que acabem amb un sistema que, si tenim una altra pandèmia o fins i tot amb l'envelliment de la població, que és fràgil i en el que no estiguem molt feliços. I llavors jo crec que hi ha una altra versió, i aquí us dono l'exemple de que a Dinamarca hi ha unes, em sembla que són unes 600.000 persones grans, i d'aquestes 500.000 són membres d'una associació que es diu Dane Age, que és l'associació de gent gran de danesa. Estan molt ben organitzats. I a Dinamarca tenen molt a dir sobre el disseny de les polítiques i del sistema, i estan molt més involucrats. En aquesta mobilització, quan estan votant de manera que, i allà això va a nivell local, no a nivell nacional, la gent que es presenta a eleccions locals saben que han de tenir un bon programa per les cures perquè els hi demanaran i els hi exigiran a l'hora de votar. I això fa també que jo crec que tinguem uns polítics amb més ganes de treballar i potser fins i tot amb experiència del que són al món de les cures. Sembla que no els hi costa tant aconseguir finançament, tot i que també els costa, Dinamarca, vull dir, els països nòrdics també estan patint. I jo crec que gràcies a això han aconseguit avançar molt més, i tenim uns quants països que estan en aquest, jo en diria, el 3% del PIB, el club del 3%, on tenen un sistema de cures bastant més ben finançat i jo crec que amb més qualitat de vida per la gent que hi treballa. M'agrada aquesta representació perquè crec que és important pensar que estem moltes vegades, quan som molt catastrofistes pel que fa a les cures, això fa que fins i tot, en lloc d'aconseguir més diners, en aconseguim menys. I la meva ponència es tracta del cost de les cures. Jo vaig començar la meva carrera professional fent estimacions i projeccions de quan costaria donar resposta a la dependència, primer pel Regne Unit, després vaig fer un model que és el que fa servir la Unió Europea a l'Aging Report, i cada vegada que dèiem seran tants bilions, el que veies és que en lloc de dir d'acord, aquí hi ha els diners, deien ui, no, això no, això és intractable, pel més que no, ni ho mirem. I crec que cal reflexionar, perquè jo crec que el que hem de fer és poder presentar què és el que aconseguirem amb aquests diners, per què servirà, i dir que això és un sector econòmic com un altre. I es parlaré una mica més d'això. Doncs, que parlaré del cost, però també m'interessa molt pensar com podem redissenyar els sistemes perquè el que ens trobem el dia que ho necessitem sigui compatible amb el que ens agradaria trobar, que no ens faci por envellir. I cap de nosaltres vol ser una càrrega.
I els sistemes que volem construir, que jo crec que el que volem viure, són sistemes que es posin les persones al centre de veritat, no simplement de dir centrat en la persona com una etiqueta. Volem, podem i tenim raons d'optimisme perquè podem construir sobre coses que ja funcionen bé a nivell local. Hi ha molts exemples a Catalunya d'on s'estan fent bé les coses. El que ens cal és poder-los extendre més. Però també hem d'entendre per què això no passa i hem d'entendre les barreres legals, financeres, organitzatives i administratives. No podem fer més pedaços de polítiques, hem de fer reformes de veritat i hem de tenir un sistema que sigui col·laboratiu. Les cures no són només del sector públic, salut, de serveis socials, del privat, de l'individu, de les famílies. Aquí hem de col·laborar tots i ho hem de fer de forma digna. Per poder-hi arribar, hem d'entendre bé com funciona el sistema i la complexitat que té. Si intentem simplificar massa, sempre ens trobarem que no funciona gaire bé. Jo crec que aquí la llei de la dependència és un exemple d'intentar simplificar molt les coses per donar una entrada. És una llei que es va fer molt ràpida perquè era un moment que hi havia una oportunitat que valia la pena aprofitar, però van dissenyar un sistema molt... que en teoria la gent tenia poques varietats de necessitats i d'opcions, quan la realitat de les cures és molt diferent. Quan fem recerca hem de ser valents i explicar que això és complicat. I això vol dir, per una banda, que hem d'entendre les experiències de les persones que hi estan vivint, com funciona el sistema voltant i què és el que pot canviar. Quan fem anàlisi, jo crec que, bueno, que ja hem fet prous pilots i prous models així petits. El que ara hem de fer és anàlisi per entendre com podem fer que aquests projectes creixin i es vagin implementant a més territori. I per mi és molt important pensar també que moltes vegades, quan fem avaluacions, venim d'un model molt mèdic i una cosa és avaluar un medicament i tu pots dir, mira, si et prens aquest, si 300 persones es van prendre aquest medicament, per controlar la tensió arterial, els hi va augmentar, els hi va disminuir en tal, a tal dosi. I llavors saps que tal dosi va bé per la gent que té aquestes característiques i ho pots ampliar a molta gent. A l'hora de les cures és molt més complicat i hem de tenir mètodes més sofisticats. I per mi jo crec que és molt important anar invertint més en mètodes analítics més participatius i que ens permetin entendre com podem treballar del model local al nacional. I, sobretot, demostrar el valor econòmic i social d'un sistema més robust i efectiu. Doncs, bueno, amb aquesta diferent perspectiva d'anàlisi, crec que potser ara podem començar a mirar com és un sistema i la persona sempre està al centre. Els sistemes de cures, jo crec que en el fons són l'ecosistema en el que viu la persona. Ja es fa servir aquesta paraula de moltes maneres, jo la faig servir així. Per mi l'ecosistema és personal, cada persona té el seu propi. Tu pots viure al mateix barri i tenir un ecosistema totalment diferent dels altres. I ara us mostraré una mica com. I en part és perquè tenim característiques molt diferents. Tenim capacitats, situacions personals, tenim diferents resiliències. La disponibilitat de cures i suports familiars varia moltíssim. Hi ha gent per qui és relativament senzill, tens parelles que es poden anar ajudant l'una a l'altra perquè estan envellint de forma complementària, però hi ha gent que està en situacions completament diferents i per qui potser els fills viuen en un altre país o, que és el cas dels meus pares, però pots tenir moltes situacions molt diferents i també els impactes de les cures varien moltíssim segons qui els està donant. I jo en parlaré una mica més d'això després. L'habitatge és importantíssim, és accessible, la qualitat, com està connectat amb l'entorn. És un entorn accessible, amigable, o és un lloc que et fa por sortir de casa perquè no et sents segur a l'hora de caminar pel carrer o et sembla que a l'hora de creuar el carrer no hi ha prou temps perquè els semàfors són massa ràpids o és massa difícil a vegades els paviments. Quin és el teixit social, quina és la qualitat de les entitats del teu entorn, com s'han pogut mimar i treballar o estan potser patint una mica. Com és el sistema de salut local que tu experiències? Quina és l'atenció primària que tens? Està orientat cap a la persona? T'estan tractant a tu, mirant a tu què és el que necessites per envellir bé? I com és el sistema de cures? És generós? Quina és la qualitat? Està orientat a la persona o no? I està obert a la comunitat o no?
I dintre, perquè tot això funcioni i funcioni bé, doncs hi ha una sèrie d'elements que ja van més enllà del que seria el món local o la situació personal de les persones, i estem parlant doncs quina és la condició macroeconòmica del nostre país, quin moment estem vivint econòmicament, és com és de generós el sistema de pensions, té molt d'impacte a l'hora de determinar que la gent pot fer quan necessita cures, quines són les polítiques laborals, quin impacte això té en la gent que treballa en aquest sector, com les polítiques d'habitatge, estem invertint en habitatges per tota la vida, amb habitatges col·laboratius, o és una cosa que només s'ho poden permetre alguns, o és una cosa que podem posar a l'abast de tothom, i quins són els elements legals que tenim per la protecció de persones amb discapacitats. Doncs bé, amb tot això veieu que és complicat i veieu que alhora, perquè tot funcioni per aquesta persona que està aquí al mig, necessitem tant l'element que funcioni l'element local, però també que sigui tot possible gràcies a les estructures que hem dissenyat. I ara aquí us porto un altre marc teòric, que espero que és més, bueno, aquest és més teòric, però espero que us ajudi a entendre el que estaré parlant. Tornem a posar la persona al centre, si estem parlant de les persones amb alguna pèrdua d'autonomia, que necessiten ajuda d'altres per viure plenitud i dignitat. I per donar resposta a produir, en aquí estem parlant, és el marc de la producció de benestar. I el que volem fer és crear benestar per a aquestes persones. I el primer que hem de fer és generar recursos, no? I aquests recursos, quins són els que tenim disponibles? Bueno, el més gran que tenim, i que és de fet el que fem servir més, és l'esforç no remunerat de les famílies que estan cuidant, això és la realitat. Però també tenim altres recursos disponibles, que serien els ingressos, que poden ser de sous, pensions, rendes, estalvis, i el capital que hem anat acumulant les persones. Amb tots aquests recursos, el que fem llavors és contractar un servei. Aquest servei, bueno, si està dintre la família, la cura familiar, aquí hi ha una negociació familiar, o a vegades no és ni negociació, és quasi una obligació que s'imposa de qui donarà les cures. Si estem parlant del sector públic, doncs el sector públic haurà recaptat impostos, recaptat recursos fent servir impostos sobre els ingressos o potser el capital, i llavors amb això prendrà decisions i tindrà un pressupost que pot ser, en el cas de Catalunya és molt complicat perquè hi ha pressupostos locals, regionals, nacionals, hi ha pressupost de salut, de serveis de cures i socials. El sector privat també hi ha assegurances que poden ajudar la gent a comprar serveis. I llavors, amb aquest pressupost, el que fem és contractar un servei i aquest servei tenim l'opció d'utilitzar uns criteris de qualitat i preu perquè ens creïn el servei que nosaltres volem. Què contractem? Estem contractant, serien inputs, no? I jo continuo insistint de posar les famílies i cuidadors aquí perquè este és un contracte no remunerat, però els estem creant també l'obligació, són un recurs importantíssim. I llavors els altres recursos en el sector formal serien les cuidadores, les treballadores, els equipaments, habitatges, tecnologia. I d'aquí què en surt? D'aquí en surten unitats de servei. I aquí és com diferents combinacions de serveis i característiques tindran diferents impactes en les persones. Si tu dones el mateix servei a dues persones que tenen preferències i necessitats molt diferents, els resultats seran molt diferents. I també aquests serveis tindran diferents nivells de qualitat. I segons com tu has gestionat la contractació i com s'ha fet aquest procés, variarà la qualitat que hem aconseguit. Llavors hi ha una sèrie d'inputs que no són recursos directes però que també són molt importants i els que he comentat abans, l'entorn social, comunitari, característiques individuals, les preferències i tot això impacta en les persones i la combinació d'aquests serveis amb les característiques, l'entorn, amb el que estan vivent fa que diferent gent tingui diferents, el que diríem, resultats finals. I aquests resultats finals, o sigui, quan tu crees benestar, quan tu crees un sistema de cures, el resultat no és el nombre de persones que reben tal servei o altre, el resultat és quin és el canvi o l'impacte en la qualitat de vida i la salut d'aquesta persona, quin és l'impacte en les cuidadores familiars, com els està afectant, i també quins són els impactes socials i econòmics. I aquí recordaré que
quan estem parlant de les cures en el sector formal, estem parlant d'un sector econòmic, una activitat econòmica com qualsevol altra. I com més part d'aquesta activitat està en l'economia formal, això també ens ajuda a crear més producte interior brut i tenir més PIB. I perquè tot això funcioni, llavors tenim les estructures dels sistemes de monitorització i avaluació. Doncs això seria una mica com estudiaríem un sistema, i el que hauríem de fer és anar mirant com funciona cada una d'aquestes parts, les estem fent bé, i podem anar pensant doncs, com contractem, si això ens està, per exemple, portant a serveis de poca qualitat, perquè només estem contractant per preu i sense pocs criteris de qualitat. Potser els recursos inputs que tenim disponibles, perquè els sistemes de formació que tenim no són prou bons, no ens ajuden també a tenir la qualitat que voldríem. O potser estem donant serveis a certes persones, potser a una persona estem donant, no sé, mitja hora de SAT diària, quan potser aquesta persona, si anés a un centre de dia, tindria un dia molt més interessant i molta més opció de fer exercici i de relacionar-se amb altres persones. I a vegades això no ho fem gaire bé, o a vegades, per exemple, tenim la llei de la dependència, que això no ho facilita en absolut, no? És molt rígid. I llavors hem de pensar, per exemple, en com el sistema que tenim assigna o ajuda a la gent a trobar els serveis que realment serien els adequats per ells. Doncs, bueno, amb tota aquesta complicació, pensant una mica en quin seria el rol del sistema públic, comentaré sobretot el tema del finançament, on el sistema públic té un rol d'assegurador, té un rol redistributiu i de garantir suficients recursos, també té una funció coordinadora i té una responsabilitat legal de vetllar per la garantia oferta de serveis. I el que en parlem, els economistes ens agrada molt parlar, i això no hi entraré gaire avui, però és un tema molt interessant, és com evitar errors de mercat i garantir drets. I ara sí que ja parlàvem de cost, ens centrarem en el finançament. I el que recordo, i enfatitzo una altra vegada, és que la gran part de les cures, fins i tot en països bastant avançats, són recursos en espècie, són l'esforç de les cuidadores familiars, veïns, voluntaris. Això és la gran part. A més, tenim recursos monetaris, que en gran part són recursos privats, pagaments directes a proveïdors, això moltes vegades en molts països no és a l'economia submergida. També paguem a través de copagaments de sectors de serveis públics. Hi ha un petit rol en aquest camp de les assegurances privades. Abans als Estats Units era bastant important, ara ha perdut molta importància perquè no està funcionant gaire bé com a única forma d'assegurar el risc. Sí que les assegurances privades funcionen per ajudar una mica, com a complement d'un sistema públic a països com Alemanya i França, però això no és assequible per tothom. I llavors tenim el que seria la gran eina que tindríem, que serien els recursos públics, i això, el finançament és doncs, a través de recaptació d'impostos i d'assegurança social. O sigui, aquí un problema que tenim és que aquest particularment no és gaire popular com a mecanisme, i a tots ens agradaria dir, volem millors serveis, però tampoc ens agrada gaire pagar impostos. I llavors hi ha aquesta tensió, no?, entre com aconseguim més finançament, si ha de ser perquè posem menys diners en altres sectors de despesa pública, que aquí sempre ho tenim bastant malament perquè no som el sector més popular, o si potser podríem aconseguir convèncer la gent que si paguessin per una cosa concreta aconseguirien millors serveis. I de fet les assegurances socials ofereixen una mica això, i en parlaré una miqueta més. He comentat que l'esforç familiar és la principal font de cures. No són gratuïtes, les cures no són gratuïtes, tenen un cost molt important per qui els proveu, i el que és importantíssim és que el seu impacte depèn molt de la intensitat, la durada, la relació i les circumstàncies de la cuidadora. No és el mateix cuidar més de 20 hores a la setmana que ajudar de forma lleu, potser un cop per setmana anar a ajudar a comprar o anar a fer el dinar o alguna cosa així. Hi ha moltes diferències. Moltes vegades comptem grans nombres de cuidadores. En realitat, el que ens hem de preocupar més a l'hora de polítiques és de les persones que estan fent unes cures molt, molt intensives. I això serà des de vegades mares de fills amb discapacitats,
que estan cuidant de forma molt intensiva durant molts anys, o a vegades filles que estan en edat laboral, que deixen la feina per cuidar, i això llavors acaba també tenint implicacions molt importants. No sempre hi ha l'opció de no cuidar, i, o a vegades no hi ha l'opció de no cuidar amb tanta intensitat. I una cosa que estava aprenent justament fa 15 dies, i no he tingut temps d'incorporar les referències, però el que estem veient és que en els països nòrdics en realitat hi ha més cuidadors que en els països del sud, però amb menys intensitat. I això és perquè el sistema públic els hi fa bona part de la càrrega grossa, que diguem. Hi ha més protecció. Llavors, és més fàcil poder cuidar, perquè només has de fer una miqueta més per acabar de complementar la base que ja et dona el sistema públic. Quan la gent es troba que són els únics que estan arrossegant tot el pes, és quan tenim problemes molt grans. I el que també sabem és que ningú de nosaltres vol ser una càrrega pels seus familiars, però a vegades ja fins i tot penses, bueno, és que si no ho faig em veuran com una mala filla, o inclús jo treballo molt amb diferents grups ètnics a Anglaterra, i a vegades la pressió social és que si la meva filla no ho fa, semblarà que és un deshonor per la família. No? I trobes tota mena de pressions. Però moltes vegades, en el fons, el que és falta d'alternatives adequades i és falta d'un sistema de cures que realment ens permeti protegir i tenir un dret real per a les persones que estan cuidant. Hi ha estudis econòmics que ens estan demostrant que el cost de cuidar, per aquest cas és de dones de més de 50 anys, que surten del mercat laboral per 2 anys, i el que van veure és que el problema no és només el que deixes de cobrar mentre estàs cuidant, sinó que hi ha tot un cost posterior perquè costa tornar a entrar al mercat laboral. Llavors, ella el que mirava, i l'anàlisi que va fer, és que si tenies en compte que existeixen aquestes friccions al mercat laboral, que si marxes no tornes a entrar allà mateix on eres, o potser ja no tens les qualificacions que necessitaves al dia, el que va trobar és que el cost, durant el temps que estaven cuidant, el cost era de 21.000 dòlars en aquest cas, però quan ella mirava què passava després i comparava amb persones de les mateixes característiques que no havien cuidat, la diferència en el sou, al llarg de la vida, era més del doble del que havia sigut l'època que estàvem cuidant. Llavors també vam mirar el cost de pèrdua del benestar, en impactes de salut, pèrdua de lleure, això ja és més complicat fer un... Quan parles amb polítics, d'explicar-los la importància d'això, tot i que ho és moltíssim, no ho descompto per qualsevol manera, però hem de pensar que aquests diners que aquesta gent ha deixat de rebre són també diners que aquesta gent deixen de també són, no és la mateixa quantitat, però aquesta gent no està pagant impostos, no està pagant per la seva pensió. És molt probable que aquestes dones necessitin pensions públiques que potser no haurien necessitat si haguessin pogut continuar la seva vida professional tal com s'hauria sigut si no haguessin hagut de cuidar. I el que és molt important i enfatitzo és que estem veient cada vegada més que sobretot les 20 hores sembla ser una quantitat que per mi ens hauria de dir que la gent que està cuidant més de 20 hores necessiten una protecció específica dintre d'un sistema de dependència. Ara el sistema espanyol no té res específic pels cuidadors. Bueno, aquesta la passaré ràpid, però bàsicament aquí fent una anàlisi econòmica del que seria com funciona com a mecanisme de finançament a les cures familiars, el que ens trobem és que funciona bastant malament, perquè només t'assegures dintre de la mateixa família, però hi ha gent que té famílies molt petites, o també sabem que els impactes són molt forts, és un impacte molt i molt que fa que les desigualtats s'accentuïn i, bueno, i té molts aspectes molt negatius. Tot i que les cures familiars poden ser molt boniques, no vull desmuntar-ho això, i sempre m'agrada l'exemple de quan tens una parella que s'ajuda mútuament, que a vegades ni tan sols ho consideren cures, però quan és prou lleu i prou agradable, quan estem parlant d'això de les més de 20 hores setmanals, ja estem parlant d'un altre tema. Per què és important tenir sistemes de finançament de les cures? Aquí
Sento que no es llegeix gaire bé la frase, però diu cost estimat als 65 anys, sense comptar costos d'allotjament a Anglaterra el 2029. Aquí el que vam fer, va ser uns companys meus, va ser mirar la distribució de despesa entre tota la població. Això seria el percentatge de la població. I el que esteu veient, i això són diners de fa bastants anys, però són lliures, esterlines, però el que ens està dient és que hi ha una quarta part de la població que no té cap despesa perquè es moren de forma ràpida, sense tenir cap període de dependència. Llavors tenim tot un grup on potser són uns 50.000, que seria la mitjana de despesa. I això és una cosa que potser molta gent pot estalviar prou com per poder-hi fer front. Però llavors tenim un grup de gent que potser necessiten cures durant molts anys, perquè aquests costos són increïblement alts, és el que en diríem els costos catastròfics. Aquí estem parlant, això són de diners de fa anys, ara potser serien l'equivalent de 400.000 euros. Estem parlant de, i n'hi haurà que fins i tot serà més, però estem parlant de tot el patrimoni que tenen algunes famílies i molt més. I és aquest nucli el que és importantíssim poder assegurar bé en un sistema públic. Nosaltres hem creat assegurances públiques a través dels impostos que paguem, per exemple, per si necessitem, tenim costos de salut, no? Necessitem una operació, tenim càncer, doncs bueno, podem anar a la sanitat pública i estem coberts. Però no estem cobrint gairebé aquest cost. La llei de la dependència a Espanya va rebaixar una mica aquest d'això, però no ho va fer gaire bé perquè quan portes molts anys, cada any te donen una miqueta, però no t'ajuda a cobrir el que és al llarg de la vida. Ups. I el que seria ideal seria tenir un sistema on fem, tots paguem la contribució mitjana a través dels nostres impostos o potser una assegurança social especial, i tots sabem que si paguem tant entre tots al llarg de la nostra vida, tenim el risc de ser aquest grup cobert. I això ens donaria la tranquil·litat que podem envellir sense ser una càrrega per ningú i sabent que estem ben coberts. El problema és que els nostres sistemes, la major part, no ho cobreixen. I per dir-ho molt clar, l'estat espanyol, em sembla que ara estem al 0,8% del PIB, amb això no arribes enlloc. Els països que ho estan cobrint una mica millor estan amb el 3% del PIB. I a més són països que els hi va tot bastant bé econòmicament. Anglaterra és un país on no ho tenim resolt tampoc, això de les cures, i aquest és un estudi que vam fer fa temps i ens vam centrar en la demència. Perquè la demència és curiosa, és una malaltia, no? És un conjunt de malalties. I en teoria tenim protecció per si estem malalts a través del sistema de salut. Però què passa? Que els costos de la demència, la part sanitària és molt petita. Anglaterra en aquest cas eren 16% de tots els costos eren despeses sanitàries. Tota la resta eren cures. D'aquestes cures, això és el cas d'Anglaterra, la meitat del cost eren cures familiars i l'altra meitat eren cures formals, serveis. I molts d'aquests eren persones que estaven en residències. Però el que és important veure és que dintre d'aquest 42%, el 26% eren contribucions econòmiques dels usuaris, estaven pagant de la seva butxaca, o copagaments o de serveis totalment privats. I només el 16% era contribució pública. De manera que si tu tens demència, a Anglaterra, el 68% dels costos els assumeixen les famílies. O sigui que no estem gens ben protegits allà tampoc. I és un país que ja miren tants anys de viure i encara no he aconseguit que ho canviessin, però, i de treballar amb aquest tema. Però sé que és un tema pendent, és un tema que a més els hi costa molt, perquè els hi costa molt pensar en com col·laborar entre tots per aconseguir una cosa millor. És un país molt individualista. El sistema públic té molts avantatges comparats amb el finançament privat. El primer de tot és que quan recaptem impostos ho podem tenir molt de poder per fer-ho bé, es pot dissenyar un sistema d'impostos que sigui equitatiu i redistributiu, i sabem que és més eficient que les cures familiars. Per què diem que és eficient en part? Perquè si tothom hagués d'estalviar pel màxim possible de les cures que podien necessitar, la gent estaria sobreestalviant. I això faria que no tinguessin diners per les altres coses que els hi importen a la seva vida. En canvi, si tots podem pagar una part, el que estem fent és pagar menys entre tots.
És més equitatiu perquè ens permet redistribuir, això també depèn de com està dissenyat el sistema d'impostos i també de com assignem els serveis a les persones. I és important que algunes formes de pagar impostos, com per exemple els impostos sobre el consum, són regressius. La gent que tenen menys recursos estan pagant proporcionalment més que els que tenen més recursos. I això és important pensar una mica, no? Que els impostos sobre diferents tipus d'impostos tenen diferents implicacions. A nivell de promoció de dignitat, quan tu tens un sistema que és universal, que tothom està cobert, estàs donant uns serveis que no són estigmatitzadors, perquè tothom hi té dret i és de tothom. Quan tu tens un sistema que només dona serveis als pobres, el que estàs fent és dir, bueno, si tu reps serveis és perquè no t'has esforçat prou a la vida, tot això, i estàs creant sistemes paral·lels. Pel que fa a la sostenibilitat, aquí depèn una mica de la capacitat d'adaptació, després en parlaré una mica més, i sí que és un sistema que potencialment ens podria evitar aquests costos catastròfics, però això requereix que ho dissenyem bé. Com financem les cures a la pràctica? Hi ha diferents maneres, cada país ho fa de diferents maneres en el mateix país, és bastant curiós, no hi ha allò un model pur que diguis mira, aquest és un model i aquest és l'altre, però és important distingir entre, com deia abans, els sistemes universals, que tothom està cobert si tenen necessitats, comparats amb els sistemes residuals, que només cobreixen les persones sense recursos, que seria el Regne Unit, Estats Units. La segona distinció que es fa molt i ens hi fixem molt és si ho fem a través d'impostos, que pot ser impostos sobre la renda, pot ser impostos també sobre el capital, a cada país és diferent, o si paguem una assegurança social. I si pagues una assegurança social és específica, en el sentit que cada any sabem que es recapten tants diners que van destinats específicament a finançar els serveis de dependència. I això és interessant perquè just després, per exemple, de la crisi econòmica que vam tenir els 2000, quina va ser, els 2008 i els 2009, quan tots els països estaven fent retallades als seus sistemes de dependència, Alemanya va decidir augmentar la despesa perquè van augmentar el nivell de contribució. I eren capaços d'explicar a la població que valia la pena fer això perquè els hi permetria cobrir millor el risc de la dependència. I al poder explicar per què, els hi va ser possible augmentar el nivell de despesa amb decisió política. Quan si el que has de fer és barallar-te amb els altres ministeris per tenir el teu trosset de pressupost, que és el que passa als països amb impostos, sembla ser més complicat. Però també us he comentat abans que països com Dinamarca, on els impostos i el finançament és a nivell local, sembla que potser ja a nivell democràtic funciona una mica millor, perquè la gent potser troben que tenen més veu, potser perquè es troben pel carrer la gent que pren les decisions. També veiem moltes diferències en els copagaments. I a vegades, diguem, tenim un sistema públic, tothom està cobert, però a la pràctica estem cobrint molt poca part del que seria el cost del servei. I és interessant pensar que no tots els països en tenen, que a vegades ho donem com per una cosa que ha de ser natural i que hi ha de ser. I a Japó, per exemple, tenen un de baix, que és el 10%, els molt i molt rics, que serien el 10%, paguen el 30%, el 90% d'usuaris paguen un 10%, a Suècia estan entre el 4% i el 6%, és una cosa bastant mínima. A l'estat espanyol varia molt, segons comunitats autònomes, les estimacions no són molt fiables, però pel que he vist entre el 15% i el 33%. A Dinamarca, per exemple, és interessant que no hi ha copagament per les cures. El que hi ha és pels serveis hotelers. Tu pagues per viure en una residència i pagues pels serveis de menjador i de la neteja i tot això, però que són les cures, no hi ha copagament. I això és perquè si tu no tens dependència, no tens cap servei. Llavors, ells troben que no cal penalitzar la gent quan ja tenen la necessitat. I la gent normalment no demanen un servei de cures quan no el necessiten. Sobretot si estem parlant de les cures més de cura personal. No, no vols que algú et faci la higiene íntima si no la necessites, ja te la fas tu, gràcies. No, no vols aquesta intrusió. I de fet, aquesta és la posició que tenen molts països. A Alemanya, en canvi, t'ofereixen un nivell fix que et cobreixen un tant i tu saps que tens aquests diners i si tu vols més t'ho has de cobrir de la butxaca, però tenen també uns subsidis municipals per qui no tenen prou recursos, que això potser torna a ser més estigmatitzant.
I el que és important és que en la literatura científica, així com abans dèiem, oh, està bé tenir copagaments perquè així els rics està bé que contribueixin més, com que en realitat els rics ja han pagat més impostos, si tu tens un sistema d'impostos ben dissenyat, eh? Tot ha de quedar clar. Llavors ells ja han posat més al sistema. I aquí la idea, el que estem veient, és que hi ha un problema, que és que hi ha gent que necessitaria potser atenció domiciliària i no l'està rebent en la quantitat que necessita perquè els hi fa por el copagament. Perquè volen, intenten estalviar, per si de cas, per si dura molts anys, tot plegat. I això està fent que estem perdent oportunitats preventives perquè la gent no està accedint a cures que els hi podria permetre envellir millor i mantenir-se amb més bona salut. I hem de pensar cada vegada més sobre això, perquè si ja redistribuïm bé a l'hora de recaptar els impostos, ja està feta aquesta feina. I llavors hi ha una altra preocupació que he sentit més a parlar a Catalunya, que és que el cost pels ajuntaments de saber d'estimar el nivell de renda de les persones que reben serveis és bastant elevat, el cost administratiu del copagament és alt i potser estem gastant diners en una cosa que no ens està ajudant especialment. Una altra àrea de variació entre països que veiem és que en molts països estem finançant de forma diferent les cures i la salut i això fa que la coordinació sigui molt més complicada, sobretot quan hi ha diferents nivells de cobertura o diferents processos administratius. Tu, per exemple, si tu vas a un metge de capçalera i et diu al metge, mira, necessites fisioterapeuta, fer fisio, el metge et fa un val i et diu, vas a tal lloc i allà tindràs aquest servei. Si tu parles amb un treballador social i diu, mira, necessitaries algunes hores d'atenció domiciliària, has de fer un procediment administratiu, fer una sol·licitud, l'impacte, l'administració que recau en les persones i en el sistema és completament diferent entre els dos sistemes. I això fa que quan tu mires a una persona gran que potser necessita tant fisio com atenció domiciliària, que les dues coses funcionin bé i vagin a l'hora i col·laborin i es partin amb elles, és molt difícil que es coordinin quan el procés per accedir-hi és tan diferent. Això és la meva queixa, i és que en general els sistemes de salut no inverteixen prou en prevenció, estan molt orientats aquí a la cura, però en un altre sentit, és a curar les persones i en les atenció més clínica, i moltes vegades aquesta tasca, que les feines que ens ajuden a envellir bé, com ajudar a motivar que una persona pugui mantenir l'activitat física, fer bons controls, sobretot quan ja tens alguna malaltia crònica per ajudar-te a estar en la millor forma possible, moltes vegades no està fet gaire bé. I en part és perquè l'atenció primària, que és on es podria fer aquesta feina, està molt desbordada i està normalment rebent massa pocs recursos comparat amb tots els recursos que estem posant en els hospitals. En bastants sistemes el que estem veient és que a nivell històric vam veure que quan es van fer reformes per intentar crear un sistema de cures era per descarregar una mica el sistema de salut. A Holanda, que van ser els primers de crear una assegurança específica per cures, va ser perquè van crear una assegurança específica per les malalties de llarga durada. I això, com que inclou coses com la demència, doncs clar, et protegeix molt millor que en països on no existeix. En altres països van crear una estructura paral·lela de salut, com a Alemanya, a Corea, ja tenien una assegurança de salut, doncs van crear una assegurança en paral·lel que funciona quasi bé igual per les cures. I en altres països, com a Bèlgica i a Suïssa, el que han fet és mantenir-ho junt. I de moment sembla que no estan decidint de separar-ho. També és important, i crec que aquí és especialment important, entendre la variació dels rols als diferents nivells de govern en el finançament. I això es pot fer de moltes maneres, i aquí ho estem fent de la manera més complicada possible. Aquí estem en els sistemes complexos. Hi ha sistemes més centralitzats, que sobretot aquests d'assegurança social, on tu tens un sistema, tothom té dret al mateix, i llavors la implementació es fa a nivell local, però hi ha tot un sistema per tot el país. Hi ha als països nòrdics, tradicionalment, uns sistemes molt descentralitzats on són les municipalitats, solen ser més grans que els municipis catalans, estem parlant de municipalitats d'uns 300.000 habitants
com serien, no sé si serien comarques, la traducció al català, i aquest nivell competencial sembla que funciona bastant bé a l'hora de, tant de, en aquest cas, de recaptar impostos per després posar-los directament en els sistemes de cures. I això fa que està molt clar qui és responsable i està molt clar quins recursos tenen. Normalment hi ha un sistema per redistribuir, per reduir desigualtats econòmiques entre diferents parts del país, de manera que ja s'equalitzen una mica els recursos, però sí que hi ha aquesta relació democràtica entre el votant i el govern local. I llavors tenim sistemes complexos. I aquí és on tothom hi intervé i ningú és responsable de res, que és com jo descriuria la situació d'aquí, perquè no queda, a mi no em queda clar qui és responsable i com és que hi ha aquesta inèrcia de gastar tan poc. I jo crec que això, que és un fruit de no haver potser tingut l'oportunitat, diguem-ho així, de tenir una bona discussió de quin seria un bon sistema de governança, d'organització del sistema de cures, deixant en fora tots els altres factors històrics que jo crec que ens estan entorpint molt. Doncs bé, veieu una mica per on vaig amb tot això i m'agradaria aclarir, sí, entre que moltes vegades quan parlem de cures, jo, com us he dit, jo he fet projeccions que després surten a les... A Anglaterra tenim uns diaris bastant sensacionalistes i a mi em passava que cada vegada que fèiem cada 5 anys les projeccions pel govern britànic de les cures ens sortia la gran portada: el tsunami demogràfic és inabastible. I clar, tu veies aquells i deies, ara amb això com tenim una bona discussió política sobre com donar-hi resposta quan ja veus aquest caos i aquesta por. M'agradaria deixar molt clar que a vegades parlem de sostenibilitat d'una forma molt que no és l'essència de la paraula. Quan diguem que les cures no són sostenibles, tindríem que el que no és sostenible és com ho estem fent fins ara. La sostenibilitat, em costa molt aquesta paraula, econòmica, és complicada d'estimar, perquè tu gastaries fins al punt que els costos socials igualin el valor que genera la despesa. Això és bastant tècnic, però estem dient que estem gastant fins que ja, si gastéssim més, ja no milloraria més com està aquesta persona. I això requeriria uns criteris molt afinats de com donem i com distribuïm els recursos a les persones, que és bastant sofisticat i es pot fer bastant bé. Normalment, el que estem parlant és de sostenibilitat fiscal, quan estem comparant els ingressos públics amb les despeses públiques. I aquí el que ens passa amb les cures és que estem creixent, bueno, la necessitat està creixent més ràpid que els ingressos públics, perquè estem envellint, i hi ha aquesta baralla amb les altres àrees de govern de com aconseguim posar-hi més. I jo crec que cada vegada serà més important, i espero que això us animi a ser més activistes quan sortiu d'aquí, és la sostenibilitat política. I aquí és si els governs estan gastant d'acord amb les expectatives dels votants, si estan donant resposta a les preferències socials i les expectatives de la població, si això està generant confiança pública. I reconec que potser hi ha també un problema gran de desconfiança, que la gent, jo tinc la sensació que aquí este és un país on no tenen molta confiança que si paguen més impostos s'utilitzaran bé els recursos. I potser això és una barrera molt important i potser pensar en aquests mecanismes d'assegurança social on almenys si recaptes per cures, irà per cures, potser donaria més confiança. I bueno, si la gent pot arribar a confiar en el sistema. La meva reflexió després de molts anys de fer projeccions és que, tot i que jo sempre pensava que la demografia seria el que determinaria el cost, el que he vist a la pràctica és que hi ha altres factors que han sigut més importants. Normalment mirem la despesa en cures pública com a percentatge del producte interior brut i ho fem servir com a indicador de sostenibilitat fiscal. Si creix, ai, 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 i si no, doncs no passa res. I el que estem oblidant és que el producte interior brut és l'activitat econòmica del país. I quan les cures són un sector formal, on la gent està pagant impostos, cotitza la seguretat social, és una activitat econòmica que la comptem dintre del producte interior brut. Quan estem tenint el sector de cures o en les famílies o en mà d'obra
que està contractada de forma il·legal, estem creant tenim tota una activitat econòmica que existeix, però no l'estem comptant en el PIB. I això fa que en alguns països, com l'estat espanyol, només hi ha el 0,8% del PIB en cures, quan sabem que hi ha molta més activitat econòmica que aquesta. Ens costa també molt estimar el que seria la despesa no pública, això és un altre tema, no hi entraré ara perquè no tinc gaire temps ja. I aquí us volia mostrar, jo us he comentat que vaig fer fa molts anys, la metodologia que utilitza la Comissió Europea quan fa les estimacions de la despesa relacionada amb l'envelliment, jo vaig fer la de cures específicament. I a mi em va fer gràcia mirar què van perquè us explicaré, ja veureu quin fenomen hi ha, volia mirar què projectàvem de cares, o què predíem de cares a l'any 2025. I això és el que veieu ara, és el punt de partida de cada any pels que s'ha fet aquest exercici. El 2007 la mitjana europea era d'un 1,3% del PIB. Llavors puja molt a l'any 2010, però aquí hi ha trampa, després us explicaré per què. Baixa el 2013, 15, 18, 19, 22, no veiem gaire diferència. Això és un exercici que va fent la Comissió Europea i això és el que van estimar que era la despesa pública en tota Europa en cures. Perquè també vegueu, la mitjana europea està a l'1,7%, Espanya està al 0,8%. Us recordo això. Això és la projecció que es va fer. A cada any es va fer la projecció per l'any 25. Com veieu, aquí es veia que hi hauria un canvi demogràfic i ells pensaven, ah, mira, doncs d'aquí al 2025 creixerà tant. El que passa és que quan tu fas aquestes projeccions sempre projectes l'any de partida. Llavors, l'any 2010, que la despesa semblava més alta, projectàvem que seria molt més, quan després de la crisi, quan la crisi es va materialitzar, tornàvem a baixar i llavors ja projectàvem menys. I aquí ja és quasi bé igual perquè és el 2022 i el 2025 és d'aquí, a la cantonada. I aquí el que m'agradaria que, com veieu això, potser us pregunteu, és que quina relació té això amb l'envelliment de la població? I la realitat és que no gaire. Això és el percentatge de la població major de 80 anys i com ha evolucionat. I jo crec que no podem dir que això, bueno, potser, no sé, aquí ens hem com estancat, no ho sé, però a mi em sembla que hi ha altres coses que estan passant. I aquí la clau està en el PIB. Perquè si tu mires què va passar amb el creixement econòmic en aquest període, el que estem veient és que el nivell de despesa com a percentatge del PIB, en realitat, el que està fent és estar seguint amb una mica de retard el creixement econòmic que estem vivint. I llavors aquí, per exemple, sembla que s'ha estancat la despesa, quan en realitat va augmentar la despesa total, però com que hi havia creixement econòmic no es nota gaire. Aquí el que va passar és que com que va disminuir molt el PIB perquè estàvem en crisi econòmica, sembla que estàvem gastant molt més en cures. En realitat gastàvem igual, ens vam quedar iguals. Però com que érem més pobres, semblava que gastàvem més en cures. I això el que ens està dient és que com més rics som, menys notem el que gastem en cures. I el creixement econòmic també contribueix, el sector de cures també contribueix al creixement econòmic. Jo crec que la Covid ens ha mostrat el cost de no estar ben preparats, no tenir una bona infraestructura, ens ha accentuat la falta de treballadors, no n'he parlat gaire avui, però això sabem que si no estem finançant bé els sistemes de dependència estem tenint hospitalitzacions que no són necessàries o massa llargues, impactes molt negatius en cuidadores familiars i també sabem que quan la gent estalvia massa, que això és un problema que per exemple tenia a Japó, perquè tenen por de no tenir ajuda de cures, el que està quan la gent estalvia massa, això també està afectant el creixement econòmic perquè hi ha menys inversió. I en tot això que ens està dient, això ho deixaré estar, és que hem de pensar com anar cap a sistemes més equitatius, per començar hem d'acceptar que l'envelliment de la població és una realitat, no és una cosa del futur, és una cosa que ja ha passat, hem de poder dimensionar els sistemes de cures al canvi de la població, hem de treballar amb salut, hem de col·laborar per prevenir, per reduir riscos, enfortir la medicina comunitària per poder-ho fer una realitat.
assegurar que la gent, i això a Catalunya fa molta il·lusió saber que ha millorat, que les persones que viuen en residències tenen dret a la sanitat pública. Hem de tenir polítiques per assegurar que sobretot els cuidadors en edat laboral, joves, no hagin de deixar els estudis a la feina per cuidar, que tinguin el suport que necessitin per mantenir la seva vida i les seves experiències professionals, prioritzar l'atenció a la comunitat i sobretot també invertir en habitatges, en suport, que és on, que això és el que fa que la gent pugui estar a casa. Les residències, jo no soc antiresidències, però crec que tenen un paper, però tenen un paper que no és el de substituir habitatges perquè potser una persona no té ascensor. Tenen un paper que és per quan la gent tenen nivells de dependència més alts o potser estades temporals de rehabilitació. Necessitem saber si gastem bé, necessitem mirar els resultats del que estem fent, perquè si no mirem els impactes en les persones no sabem si ho estem fent bé. Necessitem contractar millor per incentivar la inversió en serveis d'alta qualitat, revisar els sistemes de finançament, ja n'he parlat molt d'això. Per mi jo crec que és molt interessant pensar que fan els països nòrdics, que en el fons tu pagues en separat, com mires les residències, el que és la vivenda de les cures, tu pagues lloguer per una banda i llavors les cures són responsabilitat pública, i això fa que no hi hagi aquest incentiu de les macroempreses immobiliàries per invertir en cures, quan en realitat les cures no són el seu interès, sinó l'aspecte immobiliari. I acabo per dir-vos que a vegades la gent em diu per això han fet un estudi per demostrar això, però això és un estudi de dos tipus de residències molt diferents on van demostrar que els símptomes de persones amb dependència quan van passar de viure del lloc de l'esquerra al de la dreta milloraven. I a vegades sembla que no caldria fer un estudi per demostrar això, però a vegades per poder justificar la inversió pública sí que necessitem poder fer algun estudi per dir coses que potser ens semblen molt òbvies quan ho veiem. I ja està. Us convido, si esteu lliures, el dia 29 d'octubre, és tot en anglès, però fem un dia on ens passarem i farem una mica de volta pel món mirant aquests temes i com diferents països els estan afrontant. I per part meva, ja està. Gràcies. Molt bé, doncs tenim 10 minuts llargs per poder-li fer alguna pregunta a qui en tingui a l'Adelina. Si algú vol fer alguna pregunta, intentem fer preguntes concretes. Si no, jo li preguntaré per un dels projectes que, en els que està a sobre que m'interessen. Aquí hi ha una pregunta, si pots portar el micro, gràcies. Però trencar una mica el gel. Algun moment ha parlat de que els sistemes minimitzen el factor de prevenció i rehabilitació. O sigui que és un problema històric, atàvic. La pregunta concreta seria, en la seva experiència, com es podria fer per estimular que els sistemes no caiguin en aquest parany? O sigui, prioritzin, inverteixin allò que és suficient en prevenció. Gràcies. És un tema importantíssim i a vegades potser no n'he parlat tant avui, però quan parlem de com poder estalviar en cures, la primera part és la prevenció. Com més bé estiguem física i mentalment, menys cures necessitarem. I això és de les poques formes bones d'estalviar en cures. Però requereix una inversió i requereix una infraestructura. Hi ha un sistema molt interessant a Dinamarca que quan una persona té una crisi de salut, normalment sol ser una hospitalització, en lloc de posar-lo directament en una residència o ja donar-li un paquet de tantes hores de SAT a casa, el que fan és donar-li unes, sempre que són 5 o 6 setmanes, de rehabilitació. I és un equip multidisciplinar que va al seu domicili, que miren el que necessita, fan tota la part de fisioteràpia, teràpia ocupacional, tot l'aspecte psicològic que faci falta, i només quan ja han acabat aquestes 5 o 6 setmanes és quan llavors es pren la decisió de quin seria el nivell de cures que fan falta. A vegades potser ja no en faran falta gens, o a vegades serà molt més lleu
del que hauria sigut si no s'hagués fet tota aquesta feina també d'adaptació de la casa i de suport, de com preparar-se per aquesta crisi. Perquè en la major part de gent que comencen a fer servir cures ho fan en moments de crisi. A Catalunya sé que hi ha experiències d'hospital de dia, que s'estan treballant. El que a mi me falta és aquesta coordinació tan clara que tenen entre el servei de cures i el servei de salut. I aquí és on també aquestes barreres administratives del servei de cures crec que també ens creen dificultats. Però estem veient bons exemples, també veiem països com Japó, Singapur, passant els països escandinaus que fan visites a domicili a gent a partir dels 75 anys per mirar una mica com van les coses, com poden optimitzar millor la seva salut, què els poden aconsellar, perquè també veient les circumstàncies de cada persona és molt diferent que quan els veus en una consulta mèdica i les recomanacions que sorgeixen són molt diferents. Tenim un, dos, tres. Sí, està encès. Primer, que moltes gràcies, ha estat molt interessant. Dues preguntes ràpides. Una és com valoreu tot el tema d'un entremig entre la residència i poder continuar a casa, com pot ser els co-living, els co-housing, tot aquest sistema així, o pisos tutelats, etc. En quant hi ha uns serveis públics, bueno, comuns, etc. I l'altra seria com valoreu també una espècie de finançament per poder pagar la residència, com pot ser la hipoteca inversa, tots aquests nous models que hi ha. Gràcies. El primer, em semblen uns models fantàstics. Per mi el problema és que només són accessibles a una part de la població, que és els que tenen alguna mena de recurs per posar-hi. I jo crec que requereixen un capital que els co-livings han d'aconseguir. Per mi seria molt i molt, molt i molt millor si també tinguéssim un sistema públic d'inversió en habitatge, d'habitatges per tota la vida, d'habitatges amb aquesta infraestructura comunitària, potser coubicats en un centre de dia, coubicats en el centre d'atenció primària, on la gent puguin viure sense haver de fer aquesta de forma planificada i aviat, no? De no haver de fer els canvis més endavant. Això en molts països és molt més comú que aquí, i això és una cosa a mi em sobta. Jo a Anglaterra, a la cantonada, tinc un edifici que són, de fet, són gent que s'han comprat edificis individuals en un complex, és una mica diferent del concepte de co-living, però jo veig que allà està ple de gent de 70 i escaig d'anys que hi van, que es venen la casa perquè ja no necessiten tant d'espai, sobretot sol ser gent que es queda sola, i van allà perquè volen estar en control d'on acabaran, d'on tindran la resta dels seus dies. Aquí no, això, aquest model no s'ha desenvolupat fins ara, jo crec que està començant a engegar. Crec que també des de la Generalitat l'anterior legislatura es va començar a pensar també en inversió en habitatge social per tota la vida i espero que anem més cap aquí. A Anglaterra les places de residència, des que jo vaig començar a fer projeccions l'any 1988 fins ara, han disminuït, no han augmentat. El que ha augmentat en aquest període, que ve per tants anys, és 500.000 de places d'habitatges amb suport. I jo crec que aquí és on podem donar molt millor resposta a molta més gent. Sí, moltes gràcies per la il·lustradíssima informació que ens has facilitat, sobretot que ens dona aquesta visió de més enllà de casa nostra, però jo voldria tornar a aterrar a casa nostra, a Catalunya, i tot i que, com dius, portes molts anys visquent a Anglaterra, però sé que coneixes el nostre sistema, preguntar-te dues coses. Una, si no creus que un dels problemes grossos que tenim aquí ve donat perquè Catalunya, especialment, altres comunitats autònomes, no han tingut la mateixa evolució amb els anys de democràcia que portem, hi ha hagut sempre un divorci absurd entre salut i social, no? Començant, perquè l'única vegada que vam tenir els departaments unificats va ser la primera Generalitat, després ja, amb la qual no hi ha hagut una planificació, una coordinació de polítiques, quan sabem que els determinants socials de la salut són molt més els socials que els de salut.
i que en aquesta franja d'edat és quan més hi ha necessitat d'integrar les necessitats socials i de salut de les persones. Jo crec que això ha fet que el nostre model sigui totalment ineficient. Totalment ineficient. I estem despesant moltíssim amb salut, per exemple, amb tractaments d'última generació, amb coses que tenen poca perspectiva, quan potser aquests diners els hauríem d'enfocar més a les cures, no? Com tu deies, no sé, volia una mica la teva opinió sobre això. L'altra qüestió que ara parlàveu, jo crec que és un tema molt cultural. Aquí això no ha calat, tu deies, a Anglaterra és una cultura molt més individualista. Amb ells el sistema d'impostos solidaris, ostres, el veuen com una cosa estranya, no? Aquí és al revés, aquí culturalment això ho hem normalitzat i aquí la gent vol estar a casa seva, amb el seu entorn, no? Això que els hi diguis, no, mira, tu vent a la casa i aniràs a compartir un cohousing amb un co-living amb no sé qui, costa molt, perquè és un tema molt cultural, no? I aquí la família i l'entorn doncs ha passat molt. El problema és que anem evolucionant cap a una no existència de la família, perquè aquest envelliment poblacional s'ajunta amb que la gent no té fills i per tant les generacions d'ara de 30 anys i 40 no tindran xarxa de suport familiar. Veurem com ho cobrim això. I això és una tendència a Europa, vull dir que l'envelliment... Aquesta és l'altra pregunta que volia fer-te. Com creus que cobrirem, perquè aquest percentatge tan alt de cures familiars que ara està cobrint les necessitats deixarà d'existir, perquè no hi seran aquestes famílies cuidadores. Un fill com a molt que el tindràs visquent a l'altra punta del món. No? Llavors jo crec que això ningú està pensant en com solventarem aquest problema, que és una realitat de la societat que tenim ja ara, no? I l'últim punt que volia preguntar-te opinió, tot aquest model des d'un punt de vista de contemplar les preferències de les persones, els valors, la dignitat, no? Allò que per un és important, que per l'altre pot ser una cosa completament diferent, per un és important socialitzar, per l'altre és important estar a casa amb les seves coses, com ho contemplem això? Com ho combinem en buscar aquestes solucions? Gràcies. La primera, jo crec que els grans aliats de les cures són els serveis d'atenció primària. Jo crec que hauríem de fer molta pinya a l'hora, perquè ens necessitem mútuament de forma molt clara i tenim la funció és molt paral·lela i molt semblant. I en els països on, per exemple, bueno, he estat estudiant, tinc el cap molt posat a Dinamarca perquè estem fent un estudi de cas, però allà es treballen de forma molt i molt conjunta i molta coubicació entre serveis socials i d'atenció primària. Crec que ens hem d'ajudar. Sé que Catalunya s'està intentant avançar també amb l'agència, és una agència, però bueno, hi ha molta feina per fer i la gran dificultat que tenim sempre són que els hospitals estan aconseguint la major part del pastís. Crec que hem de fer pressió social, no se m'acudeix cap altra forma. Pel que fa als habitatges, estem canviant. És diferent, sí que una persona de 90 anys ara és molt diferent de la persona que tindrà 90 anys d'aquí 10 anys. I les nostres preferències, les nostres cultures estan siguent cada vegada més diferents. I potser jo crec que una gran part oblidada ha sigut l'habitatge social. S'ha invertit poc, tant aquí com en altres països, però aquí crec que especialment en habitatge social, sobretot pensat per gent gran. I jo crec que aquí és on es podria començar a fer una bona feina. Hi ha molta... Llegint la literatura estàs veient que encara hi ha gent que no poden sortir de casa perquè estan en un tercer pis sense ascensor i ja els han operat de la cadera. I aquesta persona s'està condemnant a la dependència. Quan aquesta persona potser no té els recursos per anar a viure en un altre lloc i si tingués una bona alternativa, jo crec que es pot fer una inversió que permeti. I tenim terrenys per equipaments socials que es poden utilitzar i és invertir. Almenys la Comissió Europea està interessada en habitatge les properes legislatives i potser podem aprofitar-ho per aquesta àrea. Pel que fa a la societat, els països nòrdics ja han fet molta més d'aquesta evolució i tenen una visió molt més comunitària que la britànica. Jo per això el model britànic no el recomano a ningú, perquè no crec que funcioni gaire bé, però sí que podem aprendre d'aquests països on les famílies ja són més petites des de fa molts anys i han desenvolupat un sistema públic que els dona la confiança de que no han de dependre o no passa res si tenim famílies més petites i si els nostres fills volen tenir la seva pròpia vida en un altre país. I aquí
El que és interessant, jo crec, és aquesta combinació entre utilitzar coneixement i pressió social i organitzar-nos i anar utilitzant el coneixement que anem tenint per anar explicant què aconseguirem amb un sistema de finançament millor. I insisteixo en el finançament, perquè molts altres problemes com la dificultat de treure personal, tot això ve de que no tenim prou diners al sistema com per pagar bé, contractar bé i treballar bé. Fem l'última, que se'ns en va el temps, però fem-la, perquè si no... Sí. Només un Davant. Tema... En relació al tema del copagament de l'àmbit social, en l'àmbit sanitari aquest copagament no existeix aquí a Espanya. Jo volia saber si en altres països això també es dona, perquè llavors genera un incentiu diguem-ne, a portar en molts casos concrets cap a l'àmbit sanitari, perquè hi ha famílies que diuen que a l'altra banda em fan pagar i aquí no, i això genera un cert col·lapse. No sé si aquest element d'incentiu cap a l'àmbit sanitari també es dona en altres països o no. Hi ha països, bastants països europeus que tenen algun copagament en el servei de salut i potser no ens hi volem emmirallar, però sí que per part meva, la meva lectura de la literatura, això ho hem estat mirant molt de fons a l'hora d'aconsellar al govern irlandès, que estan pensant què fer, perquè ara mateix no tenen copagament per la SAT i no saben si posar-lo o no. I la lectura que estem fent és que els costos administratius quasi bé et desmunten el que pots aconseguir a nivell de recaptació. I tenim un problema d'això que tu dius, que la gent està traslladant les demandes cap al sistema sanitari quan es podrien cobrir del social, però també tenim gent que no volen fer servir prou el servei o no el volen fer servir perquè tenen por de quedar-se sense recursos. I això està fent que aquesta gent potser estaran ingressant a l'hospital deshidratats o amb una infecció d'orina perquè no han tingut atenció domiciliària que necessitarien. Molt bé, moltes gràcies, Adelina. Hem dit moltes coses, ens en anem amb el cap per reflexionar i pensar-hi molt i pressionar, també pressionar tal com ara estava explicant. En nom de la Fundació Ernest Lluch, del Club de Roma, de la Fundació La Caixa, de la FATEC, de tots els que hem pogut muntar tots aquest conjunt de sessions, volem agrair molt avui a la Adelina Comas Herrera que ens hagi acompanyat. Per l'esforç de trobar un altre dia i poder venir a acompanyar-nos. Recordeu que ens queda només una sessió, la propera sessió que serà el 21 d'octubre, sobre un tema a vegades amagat, però que hem volgut visibilitzar i ens sembla que és important, que és aquest de drets humans, discriminació i maltractament per motius d'edat. Ens en parlarà la Nena Kirganzi, que és directora de Polítiques sobre Drets Humans i No Discriminació de la Age Platform Europe, i professora adjunta de la Universitat de Galway a Irlanda. Esteu tots convidats. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i de nou moltes gràcies a Adelina per haver-nos acompanyat avui. Gràcies a tots.